La Diputació de Castelló i la Federació de Cooperatives estem treballant de forma conjunta per poder incorporar més cooperatives baix la marca Castelló Ruta de Sabor. La província de Castelló és coneguda com la despensa del Mediterrani i amb aquesta marca que va impulsar el president de la Diputació farà uns anys, el que estem és aconseguint el posicionament d'aquests productes en el mercat, tant en el mercat provincial com fora de la nostra província. Les cooperatives, el paper que juguen o el paper que tenen és el poder agrupar molts xicotets productors que gràcies a aquestes cooperatives poden transformar i comercialitzar el seu producte. Per tant, és important ajudar aquestes cooperatives i que si des de la Diputació ajudem a les cooperatives, el que estem fent és ajudar a molts productors, a molts xicotells productors de tot l'àmbit provincial de Castelló.